A la Vall de Bianya, ahir es va inaugurar un monument de Xevi Plujà dedicat als donants de sang. El poble té una mitjana d'entre 40 i 50 donacions en les dues campanyes anuals que s'hi fan al municipi. La figura s'havia d'inaugurar fa més de 2 anys, però la pandèmia ho va evitar. I estem molt contents, no? Jo crec que és una molt bona cosa. Més que tot, doncs, és un homenatge a tots els donants de sang que en aquest moment, doncs, bueno, jo crec que estan salvant moltes vides, no? Hem tingut la sort que durant la pandèmia ho hem pogut conservar i tampoc hem baixat de donants. Més o menys sempre hem anat conservant el mateix promig. El que ens falta és poder incentivar aquesta part de jovent. Aquesta no és una acció aïllada. A Catalunya ja hi ha més de 115 monuments, una manera que el territori agraeixi la seva solidaritat. I per altra banda, molt a prop del monument, a Sant Andreu de Socarrats, es va celebrar la festa del Roser de Llocalou. He respost la gent, sé que segurament és el primer any, també segurament a mesura que vagin passant els anys i es vagi normalitzant tot una miqueta, suposo que la gent respondrà més i comencem a veure més afluència de gent, no ja només a la festa de Sant Andreu de Socarrats, sinó amb altres activitats que es vagin fent. Fa 3 anys que no es podia fer aquesta festa tan antiga. Va començar amb la missa i una esperada processó amb la Vera Creu al voltant de l'ermita. Recorregut en un homenatge a la Mare de Déu, però també de benedicció a tots els camps, totes les cases, una benedicció tradicional que es feia cada any i es fa cada any, doncs encara ho fem. La jornada va acabar amb la tradicional cantada de goig de la Mare de Déu del Roser. També hi va haver un aperitiu i sardanes en un dia molt assolellat.